Endavant, encarem aquesta Diada Nacional al País Valencià pel 9 d'octubre i al conjunt dels països catalans. Volem traslladar 3 reflexions al voltant de la situació en la que ens trobem actualment. La primera d'elles seria constatar les conseqüències devastadores que han tingut per a les nostres condicions de vida, la de tota la classe treballadora, anys de privatització, de monocultiu turístic i de manca de control dels recursos del nostre país. Creiem que cal accelerar el dibuix d'un programa polític al servei dels nostres interessos que ens permeta plantejar qüestions com la nacionalització de sectors com el turisme i la no dependència del mateix, tindre realment una sobirania alimentària, una sobirania energètica, controlar aquells recursos essencials de la nostra economia, per tant, una nacionalització dels mateixos, així com revertir totes les privatitzacions de les darreres dècades al sistema de residències, al sistema de salut, al sistema educatiu. Només serà des de la possibilitat del control i de la planificació de la nostra economia i de l'anticipació de fenòmens com els que ens hem trobat ara mateix que podrem construir un sistema ecològicament sostenible, socialment al servei de la classe treballadora i des d'una perspectiva feminista. En segon lloc, si bé compartim l'anàlisi de l'existència d'una manca de finançament al País Valencià, la forma com s'està encarant este debat es queda en la superfície. No tenim un problema de manca de finançament que s'haja de renegociar en Madrid. Tenim un problema de manca de finançament perquè tenim un problema de manca de sobirania. I l'única proposta política que realment situa la sobirania del nostre país al centre i la dibuixa al servei dels interessos de la classe treballadora és la proposta independentista, és la proposta de confrontació amb l'Estat, de defensa del dret d'autodeterminació al País Valencià i al conjunt dels països catalans i que no aspira a redibuixar un nou encaix territorial dins de l'Estat espanyol, sinó a construir realment un país on tinguem capacitat per a tindre control sobre els nostres propis recursos. I en tercer i últim lloc, creiem que cal disputar els carrers al feixisme. No és possible que davant d'una socialdemocràcia que els governs, tant de la Generalitat Valenciana com el govern estatal, es dedica a legislar sense transformar, l'única alternativa que se presenta en clau de mobilització i en clau de carrer siga la de l'extrema dreta. Considerem que la classe treballadora, els moviments populars, hem de construir, hem de ser capaços de dibuixar el nostre propi programa polític al servei dels nostres interessos i per això la millor manera és no cedir el carrer, no cedir la mobilització, buscar fronts de lluita comuns des de l'antifeixisme i des de la unitat popular i construir des d'ací un programa polític que plantegi totes aquestes mesures i unes estratègies que ens permeten avançar. Això només ho construirem des de l'organització, des de l'enfortiment del moviment veïnal, del moviment feminista, de l'organització sindical i, en definitiva, des de l'organització de tots nosaltres per a dibuixar un programa polític d'unitat popular que es puga fer avançar cap a un horitzó de llibertat, cap a un horitzó on es posi la vida al centre de les polítiques. És per això que creiem que hi ha una altra manera de viure i és per això que emplacem al conjunt de la classe treballadora a lluitar en conjunt per la defensa dels nostres interessos i dibuixar este programa d'unitat popular. Perquè hi ha una altra manera de viure als països catalans, organitzem-nos.